proporció dels nostres majors de 80 anys s'ha duplicat durant els 20 primers anys del segle XXI, segons l'INE. L'augment de l'esperança de vida i la disminució de la natalitat són dos dels factors principals, però som tan majors realment al Quequicom d'esta setmana coneixem una expressió molt popular, l'any de la picor. De la picor, un any que havia molts mosquits. No sé el significat de l'any de la picor. Moltes picadures. Els mosquits. Ni idea. Piquen en estiu, jo crec que és per això. Ah, no, en 1978. L'any de la picor, que piquen molt i es tenen que rascar perquè pica. És antigu. 1889. 1457. Perquè... fa molts anys. I en aquest any... en el 1957. És quan se pica el túnel, los túneles. Que pica molt. Bé, l'any de la picor va ser precisament el 1471 i no crec que cap dels que està sentit este programa hagi nascut per aquella època. Passant el diccionari normatiu de la llengua en valencià, l'any de la picor, com bé ens han dit els nostres protagonistes, és un temps remot indeterminat.